Magic Room 16. Dimarts 25 de març a les 10 de la nit en el Cercle Cultura i Begudes. Els poetes Marcelo Bailone i Maite Munz presenten els seus nous llibres. I per celebrar el nostre primer aniversari, la presència del més enigmàtic i misteriós de tots els poetes de Girona, Pavo Peña, que estrena el seu espectacle pel dret a cansar. Pavo Peña, el único que se compara con Dante. Ah, e al final sempre micro obert. Magic Room. No tallis ni un